Arriba Nadal. És el moment en què tothom desitja felicitat als altres. Sant Vicenç de Castellet, a l'Ajuntament, creiem que és el moment de crear un front comú per poder sortejar aquesta crisi que ens aclapara tot sovint i dia a dia. És per aquest motiu que us volem desitjar per al proper 2013 el següent. Convivència i amistat. Harmonia i creativitat. Igualtat i llibertat. Civisme i solidaritat. Compromís i felicitat. Respecte i diàleg. Tolerància i pau. Alegria i família. Autenticitat i equilibri. Salut i treball. Que aquests desitjos es facin realitat i siguin l'expressió constant de tots els catalans i catalanes per al proper 2013. Bones festes! Bona